En aquest videotutorial veurem com funciona l'Evox per crear una llista de reproducció. L'Evox és un repositori de música i ràdios, en el qual podem escoltar tots els podcasts que vulguem de quasi bé totes les ràdios que hi ha en aquest país. Llavors, perquè funcioni correctament hem d'iniciar la sessió. Si algú no està donat d'alta, doncs s'haurà de donar d'alta prèviament. Jo ja tinc la sessió iniciada i llavors nosaltres podem aquí explorar. Llavors aquí ens va proposant coses. Si hem marcat quins són els nostres interessos, doncs aquí ens sortiran més coses sobre els nostres interessos. I si no, doncs ell anirà afegint el que em sembli. Història, deport, ciència, oci, actualitat, música, família, tecnologia, etc. Llavors això tant es pot fer servir via web per escoltar el que t'interessi, com via app del mòbil, que llavors es pot descarregar al mòbil un àudio o alguna cosa d'aquestes. Tenim a la carta, veureu que alguns episodis són de ràdios directament. Per exemple, si baixem una miqueta aquí, mira, aquest és el partidazo de la COPE, o el chiringuito de jugones, o aquest d'aquí, que és de la cadena SER, del podcast del Buenafuente. N'hi ha varis que són de ràdios concrets, que no són d'enlloc. Llavors nosaltres podem anar explorant el que ens interessi. Si per exemple per aquí trobes alguna cosa que t'agradi, per exemple aquest, tu pots anar directament aquí a escoltar-lo, des d'aquí, puc reproduir, puc anar a veure l'àudio, si clico aquí se m'obrirà, veieu, se m'obre l'àudio sencer, i llavors des d'aquí el podem reproduir, ens podem subscriure, o podem descarregar-lo, o podem compartir-lo, o podem dir-li me gusta. Si li fiquem me gusta se'ns va afegint en una llista de reproducció dels vídeos que m'agraden, o fins i tot tenim d'altres opcions. Si jo apreto aquí el play començaria a sonar. Què vol dir cadascuna d'aquestes opcions? El subscriure's el que fa és que ens anirà avisant, si ho tenim descarregat a l'app és molt útil, perquè llavors cada vegada que ells pengin un podcast, doncs ens arribarà una notificació al mòbil i el Nadia Sabenada ha penjat un altre capítol, i llavors nosaltres entrarem a escoltar-lo. De fet, si ens subscriviu, diu ¿quieres que te avisemos cuando haya nuevos episodios? Sí, o envia-m'ho a l'app, al mòbil, i així ja ho veuré. Això seria una opció, I aquí teniu això, que és el mes, que el tenim aquí també. En aquest mes, una de les coses que podem fer és afegir-ho en una nova llista, en una llista existent, afegir-ho per escoltar més tard, el subscriure, que és el mateix d'abans, i el compartir, que és el mateix que teniu a sota. El escuchar más tarde és com una espècie de llista, el que passa és que està aquí, ja ve feta. El me gusta i l'escuchar más tarde, si jo apreto aquí, doncs on ho trobem això? Tots els que jo vagi fent me gusta o escoltar més tard. Doncs si veniu aquí, veniu aquí a les meves llistes, doncs aquí tinc les meves llistes, aquí tenim les d'escoltar més tard, aquí tenim els favorits i aquí tenim una llista privada meva, que jo m'he creat. Doncs per exemple, si anem a escuchar més tarde, doncs aquí tinc aquest que acabo d'afegir, que és el que acabo de posar que vull escoltar més tard. Llavors, ja està, ja l'escoltaré, doncs puc continuar remenant per aquí. Si jo vull afegir en una altra llista, veieu que no calia entrar fins a l'àudio, jo també tinc el botonet del mes aquí, i llavors puc crear una nova llista o afegir-ho en una existent. Llistes existents només en tinc una, la d'humor. Doncs si això fos d'humor, vindria aquí, clicaria, i això ja estaria a la llista d'humor. Anem-ho a comprovar. Si vinc aquí a les llistes, aquí tinc anar a la llista, i aquí tinc aquest que acabo d'entrar, no aquest, és el que acabo d'entrar, perdó, que no és d'humor, doncs me'l carrego. Ai, m'he equivocat. No, fora, eliminar àudio d'esta llista, ja no tinc res. Aquí tindria una altra vegada els àudios d'humor que jo havia triat. Quan nosaltres tenim una llista podem escoltar-la, evidentment, perquè per això la tenim, o podem venir aquí i compartir aquesta llista. Amb aquesta llista només es pot compartir mitjançant enllaç, que és aquest d'aquí, doncs llavors el copiem i podem enganxar aquest enllaç o passar-lo a qualsevol persona com vulguem. Fins i tot el podem penjar pel Facebook, pel Twitter o per LinkedIn. Però la idea és aquesta.
La podem editar, o podem fer, sí? Quan nosaltres en creem una de nova, si tornem aquí a l'Explorar, per exemple, i ara faríem, doncs, aquest, que per exemple és de Història de Humanidades. Doncs vinga. I em faig una llista, dic, va, aquesta és de futbol, perquè és de la FIFA i no sé què, no sé quantos. Nova llista. Aquí em diu, escriu el nom, doncs ficaria futbol. Si vull afegir una descripció, i si no, no és obligatori, i crear nova llista. I ara, això ja estaria en la llista de futbol. Si vinc aquí a les llistes, n'he creat una de nova, en la qual només hi ha una cosa, que és aquesta d'aquí. És aquest recopilatori d'aquí. Igual si vull explorar i vull buscar ràdios, si un busca Catalunya Ràdio. Doncs aquí tenim podcast de diferents, per exemple d'aquest del búnquer, o jo què sé, això són històries de Catalunya, aquest, jo què sé, si entro, jo puc buscar de Catalunya Ràdio, veus que en trobo un de Catalunya Ràdio, llavors aquí puc buscar per Catalunya Ràdio directament, que ara aquí m'està intentant obrir, i em dirà tots els programes que hi ha de Catalunya Ràdio. Em tarda una miqueta a obrir-se, però bueno, que sapigueu que podeu explorar per ràdios, pel que sigui, aquest no som... Sí, tarda una miqueta, deu haver de carregar masses coses. I això és tot.